Bueno, avui us faré un flam, uns flams familiars, que ja que en farem per 2 dies, veureu, els millors flams del món mundial. Mira, comencem, posem una cassola i ja la tinc calenta, i he posat 100 grams, tot el que us dic és doblat, si en féssim 1 litre, en farem ara, exactament en farem 2 litres, per tant, aquí n'hi ha 100 grams i 100 grams. Hi posarem 200 grams de sucre, això és pel carmelo, que el deixarem aquí que es vagi fonent, que és per fer el carmelo, d'acord? Després hi ha uns 600 de llet, que farem la infusió, els flams s'infusionen. Aquesta llet ja és bona, però perquè sigui més bona, què fem? Com la crema catalana, hi poso nata, faig 800 de llet, 200 de nata. Aquí n'hi ha el doble, uns 600 de llet, 400 de nata. D'acord? Això és molt important, molt important. Jo hi tiro una mica de sucre, i l'altra mica el deixarem pels rovells, pels ous, d'acord? Una mica. Una mica de sal, això ens ho va ensenyar l'àvia, una mica de sal. A les coses com flam o crema, una miqueta de sal, molt poquet. Després, infusió. Això és un pell d'una taronja sencera, que serà, per 1 litre seria mitja, són 2 litros. Aquí el sucre se'ns està fent, no hi he tirat aigua, d'acord? Aquí se'ns està fent, veieu? Si no el remenem, només el anem movent, veureu que ens quedarà molt bé. Després aquí tenim una canyella que és especial perquè la vam portar de Sri Lanka de l'any passat, que sort que he volgut fer aquesta recepta, si no se'm caducaria. Mira quina canyella més ben parida. A mi m'agrada que no tingui gaire gust a canyella, per tant hi posarem poca. Quina bona olor, no n'hi posarem gaire. I això ara ho infusionarem. Deixarem que just arrenqui el bullir i el pararem. A part, farem els ous i farem el sucre. I acabarem que se'ns faci el carmelo i tirar el carmelo aquí. Mira, no hi hem posat aigua, s'ha anat desfent, quasi no l'hem remenat, només així perquè no empanitzi, és molt important que no empanitzi. I és important que sigui carmelo, és important que no se'ns cremi aquest carmelo, perquè si és super amargant ja no anem bé. Mira, ja el tenim, veus aquest color, ara el controlem, el traiem del foc, parem el foc, veus, ho controlem nosaltres, veus? Perfecte, veus ara? I ara el tirem aquí. 100 grams i 100 grams. A mi m'agrada bastant sucre. Això el goig de cadascú. Ara és important tirar-hi aigua de seguida perquè ens costi menys de rentar la cassola. Hem trencat aquí els 20 ous de gallines felices, Ara aquí hi tirarem 175 grams de sucre per litro. No hi tiro ni 200, Quan jo vaig començar a fer la recepta dels flams a la Masia del Solà, i me'n recordo que hi posàvem 330 grams per cada litro, i avui ho farem amb 175. Imagineu-vos. Ara això s'ha de batre, no molt turbis, no molt turbis, no cal, amb una varilla és perfecta. Ho batrem, perquè després el colarem. Bé, ja tenim la infusió feta. D'acord? Veus? Acabo de parar. Ara aquí tenim els rovells d'ou, els ous sencers amb el sucre. I ara li poso tot. Perfecte. Poso això, la taronja, i ara quan ho hem de colar, ja ho colem aquí directament, perquè no hi hagi cap gramull. Ara traiem això i ho colem directament aquí. Perfecte. Perfecte. Perfecte, veus? Aquí hi ha una mica de restes del rovell d'ou.
Veus? Aprofitarem tot. Veus? Aquí ja tenim feta la infusió i aquí s'han quedat tots els restes del rovell d'ou. Veus? Ben coloret. I ara aquí tenim el ball Maria, ja hem posat aquí les flams, 1, 2, 3. 1, 2, 3, i 4. Bueno, no hem fet massa. Aquest l'haurem d'enfornar amb un flam més petit. Valent? I ja està, això ho tindrem a punt. Ho posarem al forn. Ho taparem amb paper de plata i ho posarem al forn. N'hem fet 4 allà perquè ens havia sobrat. I tanquem el forn. Ara el posarem a dalt i a baix. Vale, a dalt i a baix, 180. O 170, va. Aviam quant tarda. Fem 10 minuts. Ai, perdona, això seran uns 40 minuts. Tant? Tant. Posem 40, a veure què tal. Bueno, els petits ja els he tret. Mira, ja està. No? Mireu. Aquests els he tret abans, aquests els he tret 40 minuts. I aquest 1 hora i 20. Deixem que reposi i ens els menjarem a l'hora de sopar. Bé, ja tenim el flam, l'hem deixat a la nevera. Per anar bé el flam s'ha de menjar molt poques hores de nevera. Llavors hem de passar això per tot el voltant. Ara, hi ha un truc que és escalfar aigua i tenir-lo una miqueta aquí amb aigua. D'acord? Ens n'hi ha més bé. Ja veureu que n'hi ha molt bé així. Això ara ho traurem d'aquí. Això és per recuperar tot el caramel. N'assuguem. I ara posem un plat girat al revés, no cal fer invents, que no vagi a ser que ara ho fotéssim a terra. Que bé. Veus que bé? I ara passarem i posarem això a sota. Veus? Ja està, ja. Ja agafa aire, el que agafa aire ja està. Ja anirà baixant. Que bé. Mireu que bé. Mireu que bé. Mireu que bé. Posem això mentrestant que ho recuperarem tot. Això ho tindrem a punt. Aquest flan que ja veureu que està increïble. Increïble, mireu. Mireu quina textura. Veus això que us he dit? Per recuperar el caramelo, el recuperem. Tot al màxim. D'acord? Mireu quina textura. Mira. Mireu. I això és un flan familiar, veus? El tallarem, mira que, veus? A mi m'agrada que hagi bullit una miqueta, perquè si no, no és prou bo. Hi havia molts rovells d'ou. Per tant, doncs, mireu quina bona cara. Mireu. Flam familiar per tots vosaltres.